Hola, com va? Soc Xavi Off, benvinguts a Canal d'Escacs en català. Avui us porto una partida espectacular entre dos grandíssims jugadors. Som a la ciutat russa de Kanti-Mansisk i som a 13 de setembre de l'any 2019 i som a la 7a edició de la Copa Mundial d'Escacs, un torneig bianual que es va crear l'any 2005. És un torneig molt important que juguen 128 jugadors del món, els millors 128 jugadors del món, excepte Magnus Carlsen, que és el campió del món, aquest no el juga. I llavors aquests 128 jugadors es van eliminant entre ells, és a dir, a la primera ronda en queden 64, a la segona 32, a la tercera 16, 8, semifinals amb 4 i la final amb 2. No? Llavors és molt important aquest torneig, a part dels sucosos premis, ja que paguen bastants diners si passen de ronda i els finalistes, si guanyen la final, són 100.000 euros només per arribar a la final. Llavors, el que deia, és molt important aquesta Copa Mundial d'Escacs perquè tant els dos finalistes, tant el guanyador com el subcampió, tenen cadira directa al torneig de candidats 2020. Torneig de candidats només són 8 jugadors i el guanyador de torneig de candidats es converteix en el candidat a títol de campió del món que jugarà contra Magnus Carlsen. Vull avançar que el guanyador de la Copa va ser Teimur Radjabov de l'Azerbaijan, que té cadira al torneig candidats 2020, i el finalista també va ser Ding Liren de la Xina, que també té cadira directa al torneig de candidats 2020, que seguirem de ben a prop aquí al Canal d'Escacs en Català. Doncs bé, ja me n'enrotllo més, perdoneu. En blanques tenim a Liviu Dieter Nisipeanu, un dels millors jugadors d'escacs d'Alemanya, i amb negres tenim a Hikaru Nakamura, un top 10 de fa molts anys, un dels millors escacs del món d'Estats Units, tot i que és d'origen japonès. Liviu Dieter Nisipeanu en blanques va sortir de cavall F3, obertura reti o també obertura Zuckertort, és la tercera obertura més popular de les blanques, com ja vam veure al vídeo Obertures Blanques del Canal d'Escacs de Català. Aquest és el primer vídeo que has de veure si et vols iniciar en el món de la teoria d'obertures, on hi trobaràs introduïdes les 10 obertures més populars de les blanques de les 20 possibles, entesos? Doncs bé, aquesta obertura és molt flexible, és una obertura de transposicions, pot transposar a qualsevol cosa. Des d'una anglesa, passant per una italiana, escocesa, catalana, defensa siciliana, gambit de reina, aquí pot sortir de tot, entesos? Llavors, la resposta més popular dels negres davant l'obertura reti és cavall F6, que és el que va moure Hikaru Nakamura, la segona és D5, i la tercera és C5, que és un convit a la defensa siciliana, ja que després si fan les blanques E4 és transposició a la defensa siciliana, etc. Doncs bé, com deia, Hikaru Nakamura va contestar amb cavall F6 i després de D4, E6, C4 i D5, això és una transposició al gambit de reina refusat. Te recordes del vídeo introducció al gambit de reina? És a dir, això és el mateix que si s'hagués mogut D4, D5, C4, gambit de reina, E6, gambit de reina refusat, cavall F3, la segona resposta més popular dels blancs davant el gambit de reina refusat, cavall F6, resposta més popular de les negres després de cavall F3. Entesos? Doncs bé. I si recordem la teoria del gambit de reina refusat, la resposta més popular dels blancs en aquesta posició era cavall C3, que és la variant dels tres cavalls del gambit de reina refusat. La segona era G3, que és transposició a l'obertura catalana. La tercera era alfil G5, que és la variant tradicional del gambit de reina refusat, etc. Doncs bé, aquí les blanques van contestar cavall C3, variant dels tres cavalls del gambit de reina refusat. Hikaru Nakamura va continuar amb alfil E7, preparant per l'enroc, i aquí Nisipeanu va fer G3, que és una transposició a l'obertura catalana. Val a dir que el moment més popular per transposar la catalana no és aquí, sinó que és abans, és a dir, en lloc de cavall C3 que va fer Nisipeanu, aquí és més popular fer G3 transposar la catalana, però Nisipeanu va fer una mica més tard. Aquí va fer cavall C3, després del fil E7, G3, transposició a l'obertura catalana, som a l'obertura catalana de ple, i et recomano molt el vídeo introducció a l'obertura catalana del Canal d'Escacs de Català. Aquí Nakamura es va rocar per la banda de rei, al fil G2, al fil català a la gran diagonal blanca, i aquí Nakamura va fer D per C4, que és catalana oberta, entesos? Perquè les negres han obert la gran diagonal blanca. Si en lloc de fer D per C4 haguessin fet C6 tancant la gran diagonal blanca,
haguéssim estat a la catalana tancada. Entesos? Però va fer D per C4, catalana oberta obrint la gran diagonal blanca. Cavall E5 atacant el peó de C4, reina D6 desenvolupant la reina Nakamura. Val a dir que aquest peó no es pot defensar, ja que si es defensa amb el peó de B, doncs s'obre la gran diagonal blanca i cau la torre, entesos? I aquí, Nishi Peano, en lloc de prendre el peó, que és el més popular, en lloc de fer cavall per C4, prenent el peó, doncs va decidir enrocar-se per la banda de rei. Val a dir que el més popular aquí és cavall per C4 atacant la reina, que s'aparte a A6 atacant el cavall, i reina B3 defensant el cavall. Entesos? Doncs bé, tornem endarrere. Aquí Nishi Peano no va prendre aquest peó, sinó que es va enrocar per la banda de rei. Aquest enroc va permetre a Nakamura defensar el peó, tot fent reina A6 defensant el peó, A4 preparant un futur cavall B5, cavall C6 desenvolupant, cavall B5 amenaçant una tisora a C7, tisora amb torre i reina. Nakamura va fer cavall per cavall. Entesos? I aquí Nishi Peano tenia dues opcions. O bé menjar el cavall, que és el que va fer, o bé fer la tisora. Va decidir menjar el cavall, que és la millor opció. Entesos? Perquè si fas la tisora aquí, la reina s'aparte a A6 controlant aquesta casella, tu mates la torre, molt bé, tens una torre, però ella es torna a apartar i aquest cavall té molta dificultat per sortir d'aquí viu. Entesos? Llavors, tornem endarrere, això no ho va fer Nishi Peano, sinó que va matar el cavall, peó per cavall, atacant el cavall, i aquí Nakamura va moure torre D8 atacant a la reina. Entesos? I som al moment de la partida pel qual serà per sempre més recordada. Entesos? Aquí està atacant a la reina, jo hagués apartat la reina, molts de vosaltres haguéssiu apartat a la reina, jo hagués fet reina C2 sense pensar-m'ho dos cops, però Nishi Peano va decidir sacrificar la seva reina tot matant el cavall. Entesos? Va fer peó per cavall, Nakamura va acceptar la reina, torre per reina, torre per torre, i les blanques acaben de sacrificar una reina a canvi d'un cavall i d'una torre. Entesos? Ara aquí les blanques estan amenaçant aquest alfil i ara estan amenaçant la tisora. Doncs la manera de defensar-se d'aquestes dues amenaces és alfil D6, apartant l'alfil i alhora defensant el peó de C7, per tant el peó de la tisora. Entesos? Aquí Nishi Peano va continuar amb alfil F4 atacant l'alfil, E5 atacant l'alfil blanc, cavall per alfil, C per cavall, i aquí ve una jugada molt bona de Nishi Peano. Li estan atacant l'alfil. Què faries? L'apartaries? Doncs no cal apartar-lo, bueno sí, però menjant aquest peó, entesos? Nishi Peano es va menjar aquest peó alfil per peó. Aquí les negres no es poden cruspir aquest alfil perquè ve un escaquimat de passadís, entesos? Molt bona. Reina A5 atacant l'alfil i va fer torre per peó. Tampoc ara es poden cruspir aquest alfil perquè ve un escaquimat de passadís que hauria de ser tapat amb la reina i després de reina matada, escac i mat. Entesos? Ho veus? Si ara maten, escac i escac i mat. Doncs bé, molt bona. Aquí Nishi Peano s'acaba de cruspir dos peons centrals gràcies a que hi ha aquest perill a la darrera fila. El perill de l'escac i mat de passadís perquè aquest alfil encara no ha estat desenvolupat i per tant la torre no pot controlar la darrera fila. Doncs bé, Nakamura va moure alfil G4, per fi desenvolupant l'alfil, per tant aquest alfil ara sí que està en perill, i el va apartar a C3 atacant a la reina, que s'aparte a C7 atacant a la torre, torre de A, D1, doblant torres, les blanques, G6. Aquí Nakamura no va voler, suposo, obrir la columna G tot matant aquest peó. I aquí ve una tercera jugada molt bona de Nishi Peano, que va cruspint peons amb aquestes jugades tàctiques i va fer alfil per B7. Brutal! Atacant a la torre. Aquí les negres no es poden menjar aquest alfil perquè si ho fessin torna a vindre un escac i mat de passadís. Torna a vindre torre de 8 escac única i torre per torre escac i mat. La veus? La veus?
És a dir, si ara matéssim, escac, pam, escac i mat. Entesos? Brutal. Amb aquests truquets tàctics, Nisipeanu s'està cruspint tots els peons del Nakamura. Ja en porta 3, així. Aquesta torre està atacada per aquest alfil, per tant, Nakamura la parte a F8 i ara aquest alfil està atacat per la reina, per tant, Nisipeanu la parte a F3, tot proposant un bescanvi d'alfils, bescanvi d'alfils, H5, rei G2, torre E8, activant la torre, H4, bloquejant els peons de la banda de rei, reina C8, A5, avançant els peons, fixa't aquí, les negres poca cosa poden fer, ja que les blanques estan molt ben posicionades i molt sòlides. Aquest alfil és un monstre, ja que no hi ha cap peó que el pugui fotre fora, entesos? I a més, aquest alfil està defensant a tres peons molt importants. Per tant, aquesta estructura és molt sòlida per part de les blanques. A6. Torre D7. Torre controlant la darrera fila. Ara aquest rei està lligat amb aquest peó. Mai podrà anar aquí perquè aquest peó caurà. Reina A8. Torre D1 a D6, encara envaïn més espai les blanques. Torre C8, fixa't que aquesta torre no pot abandonar la darrera fila. Si ho fes, si aquesta torre marxés cap aquí, tindria un escac i aquesta reina cauria. Entesos? Alfil D4, ara amenaçant amb torre A7 i després menjar el peó de A6. C3, un moviment a la desesperada, ja que no poden moure altra cosa les negres, ja que si, per exemple, no sé, mouen aquesta reina per aquí, doncs cau aquest peó. Només podrien les negres moure la torre d'un lloc a l'altre, no? Però tampoc els hi va bé, per exemple, a les negres moure la torre cap aquí. Aquí no podria perquè la reina es quedaria sense espai i, per tant, aquí o aquí. És a dir, estan pràcticament amb zugzang, entesos, les negres, és a dir, que no tenen moviments, bloquejades, no? C3 va fer la desesperada, B per C3, torre A8, fixa't que les negres no poden pràcticament moure res, alfil B6, i en aquest moment Hikaru Nakamura amb negres es va rendir i va plegar. Era la segona ronda de la Copa del Món d'Escacs i Hikaru Nakamura, que és un top 10, doncs se'n va anar cap a casa derrotat per un gran mestre d'Alemanya poc conegut, no? Això els hi passa als top 10 de vegades. I doncs bé, com haguessin pogut jugar aquí les negres? Doncs poca cosa podien fer que moure la torre d'un cantó a l'altre, per exemple aquí, no? Doncs aquí les blanques podrien, per exemple, seguir l'estratègia d'avançar aquest peó. No poden cruspir aquest peó, ja que vindria escac i la reina cauria. I, doncs, si van movent, doncs es va avançant el peó fins que es corona en algun moment. Entesos? Doncs bé, fins aquí aquest vídeo d'Escacs en català. Espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en una propera ocasió. Merci. Adéu.